Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype. Sóc el Rodo i avui, com ja vam fer el mes de gener, us porto un resum dels moviments més importants de Nintendo durant el mes de febrer. Esteu llestos? Doncs som-hi, que avui la cosa ve carregadíssima. En ocasions toca fer crítica de la companyia i és que no totes les notícies sempre són bones. I especialment aquesta em va molestar bastant, ja que moltes vegades faig servir les bandes sonores dels jocs de Nintendo als meus vídeos. Resulta que l'empresa Nippona ha fotut un cop de puny a la taula i s'ha carregat més de 3.500 vídeos no monetitzats d'un canal que es dedicava a penjar bandes sonores dels jocs de Nintendo. Justificat per motius de copyright, sembla que Nintendo ha decidit que els usuaris no puguem accedir tan fàcilment a les seves bandes sonores. I bé, de moment no tenim cap altre remei, ja que a diferència d'altres companyies, Nintendo no té les seves cançons en cap plataforma on els usuaris les puguin trobar. Esperem que s'ho repensin i, com a mínim, que pengin les bandes sonores als canals oficials, a Spotify o on sigui. Però a mi que no em deixin sense Big Blue, perquè només em faltaria això. Des d'aquí presento els meus respectes a Gilbert Sanner, que es va encarregar de seleccionar, retallar, editar i penjar més de 3.000 cançons. Un heroi sense capa. Ja sabeu que Nintendo Hype ens agrada el producte de la casa. Si bé Chivik no és una companyia catalana, sí que es troba en una zona d'influència de la nostra llengua. L'estudi indie valencià, creador del preciós joc Summer in Mara i també de Dayland, va fer el seu propi direct on van anunciar ni més ni menys que 4 jocs que arribaran a la portàtil entre aquest 2022 i el 2023. Des d'aquí estem molt contents de veure el creixement de companyies del país i esperem que aconsegueixin molt d'èxit i segueixin creant grans històries. Els jocs anunciats combinen la fantasia, amb Mika and the Witch's Mountain, la gestió de recursos, amb Elusive People, les plataformes, amb Koa and the Five Pirates of Mara, i Ancora, Lost Days, que actua com una prequela de Summer in Mara. Estigueu pendents perquè tenen molt bona pinta. Sense cap mena de dubte, el gènere que he tocat més aquest últim trimestre ha sigut el rol, els RPG. I és que en qüestió de 3 mesos m'he jugat al Pokémon Diamant, al Pokémon Arceus i també al Monster Hunter Stories 2. Són 3 jocs molt diferents, però amb una notícia en comú: els números de ventes. Si bé el Monster Hunter va sortir l'estiu de l'any passat, Capcom està molt contenta de la rebuda i també del més de 1,5 milió de còpies venudes. Sens dubte, un dels meus preferits de l'any passat, juntament amb la joia de la corona, que és el Monster Hunter Rise. Molt bona feina per part de Capcom, que ha sabut donar suport a 2 jocs que van sortir en un marge de temps estret i que, tot i no tenir res a veure en termes de jugabilitat, són 2 perles que heu de provar. Molt content estic de veure aquests números, Nintendo Hypers. Brutal el Monster Hunter Stories 2, bonic, entretingut i, si sabeu on comprar-lo, també baratíssim. I què us he de dir que no sapigueu ja? El mes de febrer ha tingut nom i cognoms, llegendes Pokémon Arceus, sens dubte el joc de Pokémon que he estat esperant tota la vida. Una revolució en jugabilitat, una passada. Si bé se l'ha criticat molt per temes de gràfics, això no treu que, 5 dies després del llançament, portés ja 6,5 milions d'unitats venudes, que aquestes alçades ja deuen haver doblat o triplicat. És una molt bona notícia per a aquells que esperàvem un canvi a la franquícia. D'aquí poc tindrem també un Pokémon Direct, i és probable que s'anunciï alguna coseta, així que segurament la trobareu al final d'aquest vídeo. Novena generació, DLC pel Pokémon Arceus, qui sap? Sigui com sigui, aquí ho rebrem amb els braços oberts, i és que el joc, situat a Hisui, ho està patant d'una manera que supera totes les nostres expectatives. I vosaltres, a quin inicial vau escollir? Deixeu-nos aquí un comentari. Jo vaig triar el Cyndaquil, i de moment, 0 penediments. El Tiplotion és brutal. Ai, aquest 2022 està fent mal, molt mal a les nostres butxaques. De fet, Nintendo ho sap, i li és igual. Només 2 setmanes després de treure el nou joc de Pokémon, la companyia va decretar el Festival de Febrer, on durant 10 dies vam tenir més de 1.000 jocs rebaixats a la Nintendo eShop. Des de Nintendo Hype vam voler fer un recull de lo milloret, i creieu-nos quan us diem que ens va costar, perquè hi havia centenars i centenars de jocs mediocres, però ens vam encarregar de treure a la superfície tot lo bo. Podeu refrescar-vos la memòria mirant el vídeo del canal, que és un vídeo fet per i per a la comunitat, i que de ben segur que us servirà per anotar a la vostra llista de desitjos alguns noms per quan hi torni a haver rebaixes. Personalment em vaig firar al Wargroove i al Hotshot Racing, però feu-vos un favor i mireu les recomanacions de la resta de l'equip. Segur que flipareu.
I compte que les celebracions d'aquest mes no s'acaben amb el festival de febrer. A Nintendo, Japó i la resta del món estem de celebració, i és que la companyia HAL Laboratory, creadora de sagues mítiques com Kirby i Super Smash, ha celebrat aquest mes el seu 42è aniversari. Des d'aquí els hi volem donar les gràcies per tantes hores d'entreteniment. A més, aprofitarem també per felicitar una de les meves sagues preferides, Zelda, que aquest mes ha celebrat el seu 36è aniversari. Compte que al final del vídeo tindreu un regalet relacionat amb Zelda per a tothom. Voleu saber què és? Doncs no patiu, que ara mateix us ho comento. I seguim amb més números que sempre ens agraden. Al Twitter de Nintendo Hype... Que em perdona? Com dius? Que no ens segueixes? Ai, doncs tranquil, va, que m'espero. M'espero que ens segueixis, sí. Ja? Ja ens segueixes? Espavil, doncs, que continuo. Doncs el que us deia, al Twitter de Nintendo Hype vam fer un fil molt gràfic i gens pesat on vàrem destacar aspectes fiscals, com les ventes totals de consoles, els jocs més jugats, els més venuts i també els futurs jocs que arribaran aquest 2022. Es tracta d'una manera molt amena de descobrir una miqueta més sobre aquest món que ens flipa, que és Nintendo. En aquest cas, temes de calés, però també estadístiques. Us ho recomano moltíssim. Mare meva, quin febrer. Quin febrer. Si abans us parlava del festival de febrer, tot té un perquè. Nintendo va anunciar un direct que es col·loca entre els millors de la història. I aquí a Nintendo Hype ho vam viure en directe per Twitch, perquè també tenim Twitch. I el Mironet encara flipa ara amb el Mario Strikers. Al canal teniu el vídeo repenjat, però si us fa mandra veure'l, us diré que es van anunciar un nou Fire Emblem, el No Man's Sky, el Mario Strikers Battle League, remakes del Chrono Cross i del Klonoa 1 i 2, els dos jocs de Portal, Nintendo Switch Sports, un DLC pel Mario Kart 8 Deluxe, el Getsu Fumaden, del qual per cert tindreu una anàlisi molt ben aviat, i el puto Xenoblade Chronicles 3. Això, entre altres coses. La veritat és que van ser 40 minuts de glòria que ens va tornar a tots bogíssims. Recomanadíssim veure-us el vídeo, i és que les reaccions de tot l'equip no tenen pèrdua. L'any 2022 marca els 10 anys de sortida del primer Puzzle and Dragons, i l'empresa Gunho ho ha celebrat amb la sortida del Puzzle and Dragons Nintendo Switch Edition per a Nintendo Switch, òbviament. El podeu trobar ja a l'eShop a un preu de 3,85. Això sí, aquest joc és especial si teniu una miqueta de toc, si us agraden els jocs de trencaclosques i també el rol, així que estic segur que li fotreu bones hores. Té bona pinta, Nintendo Hypers, i per aquest preu, 3,85€, mereix ser provat. I tal com us he dit a l'inici del vídeo, lamentablement no tot és perfecte a les oficines de Nintendo. A vegades prenen decisions prou qüestionables i que afecten directament a la nostra experiència com a usuaris. En aquest cas, compte, perquè aquesta notícia sí que és fotuda. Nintendo ha decidit que, a partir del març de l'any vinent, és a dir, del març de 2023, tancarà de manera simultània les eShop de 3DS i de Wii U. Des de Nintendo Hype lamentem molt aquesta decisió, que a més arriba amb condicions que de la lletra petita. Així que si teniu pendent fer alguna compra, apunteu. Tot i que les eShop tancaran el març del 2023, a partir del 23 de maig d'aquest mateix any ja no es podran afegir fons amb targetes de crèdit als comptes de Wii U i 3DS. A més, a partir del 29 d'agost també d'aquest any, tampoc s'acceptaran targetes de Nintendo eShop i només quedaran els codis de descàrrega que es podran fer servir fins al març de 2023. Això sí, no patiu, Nintendo Hypers, que des de la comunitat estem preparant un llistat dels digitals indispensables, ja que, tot i que encara ens quedaran els jocs físics, centenars de jocs que només tenen versió digital desapareixeran per sempre. Sens dubte, una decisió molt i molt trista. Després del direct, on es va anunciar el Nintendo Switch Sports, la companyia nipona va obsequiar amb un online playtest d'aquest joc a tots aquells usuaris de Nintendo Switch Online que es volguessin apuntar. Això sí, tret dels que se l'han jugat fort, Nintendo va prohibir totalment difondre'n contingut a les xarxes socials. Ja em direu per què, perquè jo no ho entenc. Se suposa que la gent pot provar el joc però no pot comentar el que li sembla? No sé, és una mica estrany tot plegat. A més, com a mínim en aquest online playtest, els usuaris de la Nintendo Switch Lite s'han hagut de menjar els mocs. Esperem que de cara a la versió final del joc, que recordem, surt el 29 d'abril, tothom hi pugui jugar, ni que sigui fent servir uns Joy-Con extra.
Si no en teníeu prou amb guanyar els vostres amics al tennis o als bolos, no patiu, que d'aquí uns mesets Capcom ens arregla el panorama. Sí, senyors, després d'anunciar un nou Street Fighter, l'Street Fighter 6, l'empresa nipona ens ha sorprès amb un pack de 10 jocs per als amants de les bufes, les nates, les galetes o com els hi voleu dir. Podeu repartir a tort i a dret a partir del 24 de juny, amb aquesta col·lecció que ens porta clàssics com Cyberbots o Darkstalker. No li perdeu la pista. Si pel contrari no sou gaire beligerants, no patiu que la de Capcom no és l'única col·lecció que s'ha anunciat. Sega ens portarà, en versió física per a Nintendo Switch, 4 jocs de la saga Wonder Boy, tot i que lamentablement encara no tenim data de sortida. Aquesta col·lecció inclourà el Wonder Boy original, Wonder Boy in Monster Land, Wonder Boy in Monster World i el Monster World 4. Si sou amants del retro, feu-li seguiment perquè esperem que estigui disponible més aviat que tard. Ajuntar anime, manga i gratis en una frase sempre és bo. En aquest cas, i de forma totalment inesperada, ha arribat a l'eShop l'aplicació Crunchyroll, que ens permet accedir a un enorme catàleg d'animes i mangas com poden ser One Piece, Naruto Shippuden o Kimetsu no Yaiba. La descàrrega és gratuïta i a més podem provar l'aplicació Premium durant 14 dies de manera totalment gratis. Ara només ens falta que arribin Spotify i Netflix i ja ho tindríem tot. Doncs sí, senyors, tal com anunciava a l'inici del vídeo, el Pokémon Direct del dia 27 va ser una borrada. Ni més ni menys que anuncis per a tots els jocs de Pokémon, actualització amb noves missions per a llegendes Arceus i l'anunci de la novena generació. I compte, perquè resulta que estarà ambientada a la península Ibèrica. La veritat és que no m'hauria esperat mai, com tampoc m'hauria esperat que els jocs, anomenats Pokémon Scarlet i Pokémon Violet, sortissin a finals d'aquest 2022. 3 jocs de Pokémon en 12 mesos? Si em pregunteu a mi, massa. No sé si tindran temps de fer les coses bé. A més, ja hem pogut veure també els inicials. Tindrem l'Sprigatito, que és el de planta, el Fuecoco, que és de foc, o el Quoxly, que és d'aigua. A mi personalment m'agrada molt el disseny del Fuecoco, però sí que són una miqueta estranys. A veure si se m'hi fa l'ull. De totes maneres, és el que us dic, anirem informant a mesura que sapiguem més coses. A veure com plantejo això. Sabeu el dit d'una de calç i una d'arena? Doncs crec que és el que millor representa la notícia següent. El pròxim 29 d'abril arribarà a les botigues un amiibo brutal de Min Min, ja sabeu, de la sèrie ARMS. A mi personalment no m'acaben de tirar els amiibo, però he de reconèixer que aquest és brutal. La contrapartida, però, serà que l'amiibo de Steve i Alex de Minecraft, que estaven anunciats per aquesta primavera, s'hauran de retardar per falta de components o per algun problema en la producció. Esperem que no sigui un retard massa llarg i que ben aviat els puguem tenir a casa. I bueno, va, que no m'agrada acabar de morros tampoc. En realitat, si fem balanç, el mes de febrer ha sigut una animalada per Nintendo. Hi ha hagut males notícies, sí, però també un direct brutal, nous anuncis, ofertes i, a més, l'arribada d'un senyor joc en majúscules a la Nintendo 64 del Nintendo Switch Online en pack d'expansió. Sí, senyors, Zelda Majora's Mask es troba disponible des del 25 de febrer al catàleg de la consola virtual. Estic segur que més d'un i de dos ja s'esteu fregant les mans i només espereu arribar a casa per cremar-vos les retines viciant a un dels millors jocs de la Nintendo 64. I fins aquí el resum del mes de febrer. Ens veiem ben aviat amb més contingut. Mentrestant, porteu-vos bé, gaudiu moltíssim i, sobretot, compte amb les carteres, que aquest 2022 Nintendo s'ha decidit arruïnar-nos. No res, nois, ens veiem molt aviat i una abraçada. Adeu!